Estan veient ahir mateixa el grup escultòric de la Germandat Entrada de Jesús en Jerusalem. Un grup escultòric que és obra de l'escultor Efraín Gómez Montón i representa la imatge d'esta germandat que avui és la protagonista. Molt bona vesprada. Els saludem en directe ara mateixa quan passen 5 minuts de les 6 i mitja de la vesprada des de l'església Santa Maria Magdalena de Beniopa, perquè estem així. Estem tot l'equip de Telesafor, l'equip tècnic ha treballat de valent per a oferir en directe ara mateixa un dels actes, dels moments més esperats per als confrares d'esta germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem, que som la benedicció de palmes i rams, seguida per la processó claustral a motiu de la situació de pandèmia per la Covid-19 en esta església i, per finalitzar, Eucaristia. Hi haurà música i hi haurà veu. Si es queda amb nosaltres, hi seran de dubtes. Abans que comenci l'acte, que serà a les 7, d'ací uns 25 minuts, nosaltres parlarem amb alguns de responsables i protagonistes. I no podien començar amb una altra persona com és el germà major d'esta germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem, Vicent Lloret. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, tinc quasi mateixa en les mans el Passio, que és la revista oficial de la Setmana Santa de Gandia, obert per la pàgina de l'entrada de Jesús en Jerusalem, que explicàvem aquest grup escultòric, que la veritat és que serà protagonista, no?, en aquest acte. Deia jo, un dels moments més sentimentals esperat, no?, per la germandat. Efectivament, perquè com molt bé dius, allà està el grup escultòric. Això ha sigut fruit de l'esforç de tots els confrares de l'entrada de Jesús en Jerusalem. Per tant, any rere any, quan tenim la capacitat de traure al carrer tota la nostra imatgineria, sobretot la que naix d'ací de Beniopó, sempre és un motiu d'orgull i un motiu de satisfacció i de festa, que és el que representa també el passatge evangèlic de l'entrada de Jesús en Jerusalem. És un acte, una celebració molt especial, Vicent, per motiu de la pandèmia. Estem a l'interior de l'església Santa Maria Magdalena de Beniopó i tot tindrà lloc així, a l'interior, però no de lluís l'acte. És més, jo crec que li traurem partit això de la pandèmia perquè tenim l'ocasió d'obrir el temple de Santa Maria Magdalena, un temple neoclàssic que podreu veure en directe a través de Telesafor. És una església realment bellíssima i gràcies també a aquests directes i gràcies a la situació que hem de fer una processó claustral, una eucaristia i una benedicció de palmes i rams, tindrem ocasió de fer-ho en un marc tan incomparable com és la Magdalena. Deia jo, benedicció de rams, palmes, el tema de la processó claustral, amb el seu himne, l'himne del pas. De l'entrada de Jesús en Jerusalem. Maite Sanz és l'autora, parlem amb ella. També ara. Efectivament, fou germana major i autora de la marxa. I després l'Eucaristia, amb aquesta música d'orgue que ahir tindrem, i també veu a través d'entre altres membres dels juniors d'esta parròquia. Membres dels juniors i l'organista. Jesús Cantos, efectivament. Bueno, anirem disfrutant de tots aquests ingredients, elements d'aquest acte en directe, així en Telesafor. Moltíssimes gràcies per vindre. Vicent, quan acabi tot, si podem, parlarem una altra, per a fer un balanç, no?, de com ha anat tot. Esperem que siga positiu i moltíssimes gràcies per tot. Vicent, gràcies. A vosaltres. Bueno, nosaltres deixem que Vicent se'n vagi com a germà major de la germandat perquè té molts detalls que tancar, encara que la gent ja està accedint, ahir veuen l'altar d'esta església de Santa Maria Magdalena de Beniopa. En aquest espai serà on el pàrroc Miguel Fons serà l'encarregat d'oficiar aquest acte. Ell porta, Miguel Fons, porta com a pàrroc en aquesta església 3 anys. En setembre complirà 4 anys com a pàrroc en aquesta església i ell ve de Beniarjó i de Potries i ara serà l'encarregat d'obrir des de l'altar aquest acte on veuen aquest grup escultòric d'Efraín Gómez, de la imatge de l'entrada de Jesús en Jerusalem. Comentava que així hi haurà eucaristia, hi haurà benedicció de palmes i de rams, hi haurà processó, hi haurà música. L'orgue sonarà. Sonarà l'orgue de la mà d'Alba Cantos, que ella és filla de qui ja veuen que m'acompanya. Jesús Cantos. Jesús, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, recordem, tu eres director de l'Orfeo Borja, però tu estàs així a títol personal. Sí, nosaltres estem així a títol personal perquè la germandat ens va demanar una xicoteta col·laboració i nosaltres anem a portar un xicotet gra d'arena més a lo que és tot això a nivell particular perquè
de molts anys, des que els meus fills van néixer, van ser batejats així en Don Paco. Ah. Jo en Don Paco tenia una relació molt gran des dels 18 anys, que això ja ha plogut. Sí. I entonces, pues, quan us diuen algo d'esta parròquia no podem dir que no. Ah. Veiem, escoltem ja el so de l'orgue, està la teua filla Alba fent les proves corresponents. Va fer-ho tot ella, jo ja vinc un poc de manager, saps? No, però estarà molt ben acompanyada la música de l'orgue amb les veus, la teua, del teu fill Marcos Cantos, de la teua dona Maria Peiró, tots acompanyareu a esa imatge, a ese grup escultòric de l'entrada, no?, de Jesús en Jerusalem. Moment emotiu, el d'avui. La veritat és que sí, molt, perquè és l'inici de lo que és la Setmana Santa. Diguem-ne el primer acte, no?, el primer dia. Després ja ve dir un sant dimarts sant, però el diumenge de Rams té una càrrega molt especial per a mi, igual que el diumenge de Resurrecció, evidentment. Clar, l'orgue, seguim escoltant-lo, no és habitual, no sona tots els anys, per tant, estem parlant d'un moment, s'ha repetit altres vegades, no és la primera, però no deixa de ser un moment il·lusionant, no? Tu com a músic, el so de l'orgue en este acte, en una església, és fantàstic. És fantàstic, la veritat és que sí. Mantindre un òrgan en una iglesia és una sonoritat que li dona una solemnitat a l'acte que s'estiga fent en aquest moment o a l'oració o a tot el que tu vulguis contemplar. És un sonido que no n'hi ha en ningú altre instrument. Entonces, és especial. És una làstima, no sé, perquè des que va faltar Don Paco no hem pogut vindre i no hem pogut tocar aquest òrgan. Ens ha caigut la llagrimeta quan l'hem obert, l'hem tocat i hem dit, està conforme estava. Està viu. Està conforme. Anem a fer-lo sonar. Exacte. I entonces ha sigut un moment molt emotiu, sí. Pues Jesús, no el llevem més temps, sabent que has d'acompanyar a la resta de la família per a que estigui tot més que preparat per a que lluïsca de valent aquesta música, aquestes veus en aquest emotiu acte així a l'església de Santa Maria Magdalena de Beniopa. Moltíssimes gràcies. Un plaer. A la vostra disposició. Jesús, parlem. Nosaltres seguim en directe ara mateixa. Falten 15 minuts per a que arribi l'estat de la vesprada. Serà el moment en què arrencarà este acte. Bueno, hem de dir que com que estem a l'interior de l'església de Santa Maria Magdalena, a l'interior estan les mesures de seguretat acomplint-se, hi ha un aforament reduït i la gent va accedint, també alguns ja venen amb el ramellet d'olivera en les seues mans per a aquesta benedicció que serà l'arranc, no?, el preludi d'este acte tan emotiu així a l'interior de l'església. Són moltes les persones que fan possible que este moment lluïsca i puguem viure-lo, a més, en directe, així, en Telesafor, i també per streaming, en la web telesafor.com. Així és que, estiguen on estiguen, poden acompanyar-nos i viure les emocions, els sentiments que va suposar tot aquest acte des del principi fins al final. I tot, sense perdre detall, gràcies a la disposició que han fet els nostres companys tècnics de les diferents càmeres a l'interior d'aquesta església, poden viure tranquil·lament des de les seues cases, sense perdre detall, tot el que així ocorrerà. Ja veuen. Estic molt ben acompanyat, una altra de les persones que volíem que estiguera amb nosaltres en este directe. Ell és el responsable de la coral Maria Magdalena, que du el nom, és la coral d'esta església. Damián Gómez, Damián, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, tot preparat, bueno, quan hem entrat un poc a l'interior, no?, al rerefons de l'altar, hem vist els teus companys i companyes que estaven assajant. La coral d'esta església, Maria Magdalena, aneu a fer sonar la veu, la música, interpretant algunes peces, no? Sí, anem a interpretar quatre peces, però avui, com és més solene, també deixem pas a Jesús, que està tant amb vosaltres. I la nostra idea és això, acompanyar un poquet a la germandat, ja que la germandat està en guany, vol que ens impliquem un poquet més també en la parròquia i en tot, i nosaltres per la nostra part també. Nosaltres no ens només la coral, és el moviment júnior. Ah, hi anava. Perquè la panyoleta que portes, el de l'ATA, és Júnior de Beniopa, moviment consolidat. Un moment, bueno, portem 3 anys així, la veritat és que molt bé, hem tingut una bona revinguda així de tots, i la veritat és que està molt bé, i la veritat és que tant Don Miguel com la coral, com la hermandat i tot, enseguida ens hem acoplat
i a treballar de lo més bé i a seguir en un projecte a veure si continua molts anys. Sí, que llarga vida, no?, a la, a Juniors i a esta coral, Maria Magdalena. Damià, suposo que és tot un luxe el participar en este acte, tan especial a motiu del context, no?, de la pandèmia, que fa que visguem la Setmana Santa de manera diferent, però no deixem de viure-la, de sentir-la en tot el seu esplendor, i així a l'interior d'esta església, de la qual vosaltres sou la coral, el moviment júnior tan lligat a esta església, participar en este moment tan esperat per els confrares és molta emoció, no? Home, la veritat és que els xiquets i tot tenen molta emoció en participar. No han pogut estar tots perquè, bueno, són problemes, perquè estem en esta pandèmia i tenim problemes en altres famílies que són d'altres res, però la veritat és que sí, que tenen molta gana en participar, i la veritat és que des del primer moment, quan ens ho van convidar, en seguida ens van volcar en preparar-ho tot i es poder estar així acompanyant-los. I és un moment fantàstic, molt esperat. Bueno, la Coral Maria Magdalena, que anem a sentir-vos ara, sou nou les persones que aneu a participar d'ací uns minuts. Són entre 9 anys i 52 anys. Varietat absoluta, no? Generacions molt diferents. Sí, bueno, el que passa és que des del moviment Arrepleguem, que és el hueco i sequenya entre la comunió i la confirmació, que sempre hi ha un buit en les esglésies, això és el moviment júnior, no? Pues ese projecte, i més este projecte, sí, que no l'han muntat nosaltres els monitors, és un projecte que s'han muntat des dels pares. Entonces són els pares que tenen, inclús tenim una activitat pendent en ells, que publicarem el diumenge, si no passa res en el Facebook, i la veritat és que sí. I, bueno, sí, i varietat, sí, el que passa és que jo sóc el de 52, sí, i, però el meu apodo, que en diuen els xiquets, els meus xiquets en diuen el Niño Grande. O sigui, el Niño Grande. Que bonico que és això, no? Ah, és molt bonic. La veritat no perdre mai sí. Ese esperit, Damián. Sí. Jo no sé quantes les peces són, quatre peces les que interpretareu? Sí, cantarem l'entrada, el sant, la comunió, i després la eixida en quatre peces que tenim ensaiades, bueno, pues, per desgràcia des de fa 2 anys, perquè la pandèmia, com has comentat, no ens ha deixat fer més enguany, però bueno, procurem que estiguin. Veiem imatges, estan accedint els representants de la Junta Major de Germandats, Emili Ripoll, el veiem al capdavant, el president acompanyat per la padrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat, Jaró Pérez, i darrere veiem a la presidenta de la Junta de Districte de Beniopa, Amparo Victòria, que està acompanyada per el regidor delegat de la Setmana Santa de l'Ajuntament de Gandia, Miguel Ángel Picornell, i també veiem al secretari de la Junta Major de Germandats, que van a prendre seient en els primers bancs, en les primeres files d'esta magnífica església Santa Maria Magdalena de Beniopa. Estan també acompanyats per Vicent Lloret, el germà major d'esta germandat d'entrada de Jesús en Jerusalem. Així és que veiem com està limitat, molt limitat, l'aforament d'esta església per els motius per mesures sanitàries davant la pandèmia de la Covid-19. Damià Gómez, deixem que aneu ahir al rerefons a seguir assajant. Moltíssimes gràcies i enhorabona per contribuir a que això siga realitat. A vosaltres per convidar-nos i gràcies per vindre. Un plaer, a disfrutar. Seguim veient l'interior dels bancs de l'església Santa Maria Magdalena quan falten uns 10 minuts per a que comence l'acte. Arrencarà, recorden, amb la benedicció de palmes i rams, un moment que estarà presidit per Miguel Fons, el pàrroc d'esta església des de fa 3 anys i uns quants mesos. Dèiem que hi haurà música en esta fantàstica església, i una de les peces que sonarà serà l'himne del Pas, l'himne del Pas, que és obra de Maite Sanz, i clar, volíem parlar amb ella abans que començara este acte per introduir un poc la seva aportació. Suposo que més que emocionada en veure que esta peça sona serà en el moment de la processó claustral que seguirà a la benedicció de palmes i rams. Maite Sanz, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, l'himne, si no res, sonarà l'himne del Pas. Tu ets l'autora de l'himne? Sí, exacte. El vaig composar, va ser l'any 2009, aprofitant justament que la Germandat feia el 25 aniversari
i com que som músic en tinc un poquet, sí. I bona oportunitat per a fer l'himne que no, la germandat no disposava de marxa. Ah, comenta'ns, no sé, com va sorgir, en què vas inspirar, com va ser aquesta composició d'aquest himne del pas? Em vaig inspirar en una melodia que és Cantemos a l'amor de los amores. La introducció està basada en això. Després, pues, n'hi ha dies que tens una melodia, estàs més inspirat, altres dies no tens res, no t'agrada el que n'hi ha i, bueno, poquet a poquet pues, va anar així la peça. Mm. Estem parlant de la germandat entrada de Jesús en Jerusalem. Sí. Des de quan lligada aquesta germandat, Maite? Pues ja fa uns quants anys, de l'any 92. Recordo que ma mare em va dir, jo de ben xicoteta volia així, però em va dir, fins que no deixes de créixer, no, si no tindré que anar fent el traje i de l'any 92. I suposa que, bueno, seguim veient a les personalitats representants que estan pues, a l'interior ja d'esta església, Santa Maria Magdalena. Suposa que hi ha aquesta imatge escultòrica, obra de Fraín Gómez. Maite, este moment, quan a l'interior de l'església sona l'himne en aquesta processó claustral especial, no és tradicional, però aquesta pandèmia ha fet que siga claustral la processó. Però el que comentava Jesús, la música sí sona diferent i té un encant molt diferent i molt especial. Exacte, sona diferent, però el sentiment jo crec que és el mateix. No, no són les circumstàncies que haguem volgut, però la marxa de processó està gravada en CD i gràcies a això la Junta Major va editar un CD i gràcies sí. a això està gravada i sonarà avui. Doncs pues, nosaltres encantats. Maite Sanz, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Bona vesprada. A disfrutar-ho. Seguim nosaltres ara. Sembla que va fer-se el silenci i crec que encara tenim temps per a fer una última entrevista. Sí, perquè queden 5 minuts. Continua sonant l'orgue, que és, recorde que estarà, sonarà de la mà d'Alba Cantos, que és filla de Jesús Cantos, que el coneixem com a director de l'Orfeo Borja, però avui està ací a títol personal. Ja es comentava que la germandat li va demanar que participara i, sense dubtar-ho, va acudir ell, la seva filla Alba Cantos, el seu fill Marcos Cantos i la seva dona Maria Peiró. Alba serà la que farà sonar l'orgue, està ja fent-lo sonar en aquests assajos. Bé, bueno, estic molt ben acompanyat ja per a tancar aquesta sèrie d'entrevistes prèvies al fantàstic acte d'ací, en l'església Santa Maria Magdalena, de Beniopa, per tant, entre responsables polítics no podia faltar la presidenta de la Junta de Districte de Beniopa, Amparo Victòria. Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Estem a Beniopa, una zona fantàstica, i estem en una església, Santa Maria Magdalena, també fantàstica, i en un acte molt esperat, i a viure-lo al 100% ple d'emocions, no, Amparo? Pues sí, molt emocionat perquè per lo menos enguany es pot celebrar algo, entonces això també el dona molta alegria, encara que siga xicotet l'acte, però molta sí. alegria. Bueno, no és tant dos els que voldrien, exacte. Per allò de l'aforament limitat, sí. però hem de complir, hem de ser conscients, sí. Amparo, i com a responsable política municipal, ja saps aquest missatge, no? Que hem de ser conscients de la responsabilitat que totes i tots encara tenim, i sí, podem disfrutar de moments com este, sí. però amb responsabilitat. Exacte, perquè és que no queda altra, n'hi ha que anar avançant poquet a poquet, això, amb moltes mesures i, bueno, però així estem, per celebrar un acte molt, molt emblemàtic. Ah, doncs pues això encara no ha començat, queda molt de sí. sentiment per davant sí. i a disfrutar de la Setmana Santa, que encara, sí. encara tenim la setmana forta, que és la setmana pròxima, però anem pas a pas i disfrutant de moments tan especials com este. Amparo Victòria, moltes com a presidenta de la Junta de Districte de Beniopa, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per vindre així. Clar, com no podem vindre tots els que voldrien, claro. per lo menos... que fer-lo arribar a les cases a través de Telesafor. Sí. que nosaltres més que pagats de contribuir a aquesta fantàstica causa. I nosaltres molt contents de que vingueu i que gràcies. Puga participar tota Gandia, per almenys que ho puga veure. Mm. Molt bé. I així també, gràcies. Que per cert, tenim l'ocasió perfecta per a conèixer aquesta església, que tal vegada molta gent la desconeix, sí. i jo crec que Vicent Lloret, com a expert en tot aquest tipus de patrimoni, ho haurà explicat molt bé, segur. Podria dir moltes, moltes coses, perquè és fantàstica, i també sí. pues, aprofitem per a descobrir-la, no? Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Amparo. Gràcies. Fins una pròxima. Bé, bueno, a l'interior, en l'altar, ara mateixa, de l'església Santa Maria Magdalena de Beniopa. D'ací no res, aquest espai estarà ocupat per el pàrroc Miguel Fons, que serà l'encarregat de dur
aquests moments que arrencaran a la benedicció de palmes i rams. I a la dreta de la seva imatge estan veient allà al fons, als peus de l'altar, l'orgue, que està Alba Cantos tocant el teclat, i veuen que hi ha tres persones acompanyades per ella, acompanyades per Marcos Cantos, que és el germà d'Alba, i per el pare i la mare, que són Jesús Cantos i Maria Peiró. Ahí veuen ese plànol que està junt a l'altar per a que soni. Dèiem que no és habitual que soni este orgue, però no és la primera vegada. I avui pues volien, la germanda volia que estiguera sonant en este acte tan, moment tan especial a motiu de la pandèmia de la Covid-19. I, clar, no podia dir que no Jesús Cantos i la seva família, i també, com no, el protagonista, esa imatge escultòrica, grup escultòric de la Germandat d'Entrada de Jesús en Jerusalem. Falten uns 2 minuts per a que arribi les 7 de la vesprada, les 19 hores, serà el moment d'arrencar amb la benedicció de palmes i rams. Està previst que al voltant d'una hora, no?, sigui la durada d'este acte, però deixem que transcorrega amb tranquil·litat i amb la seva solemnitat que requereix un acte com aquest, i més quan estem a l'interior de l'església Santa Maria Magdalena de Beniopa. I clar, ja sabem que durant aquests actes serà el moment d'anar comentant, fer comentaris, anar ajudant a la imatge amb comentaris que farem en directe a si mateixa. I clar, jo soles no podria fer-ho, per això ja m'acompanyen dues persones que estaran aportant el seu coneixement de Beniopa, de les tradicions, de la Setmana Santa de Gandia. Es veuen ja en imatge, com no. Amb nosaltres està Emili Selfa, confrare, historiador. Emili, bona vesprada. Hola, bona vesprada als oients de Telesafor. I també s'acompanya Anna Llopis, que ella és periodista, és de Beniopa i a més és madrina, va ser madrina de la Setmana Santa de Gandia en 1999. Anna, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, això ja està a punt de començar. Deia jo que el fet de que siga dins de l'església, en aquesta processó claustral, té la seva solemnitat i no sé, li dona més força, si cap, no? La música, la veu, és fantàstic, aquest escenari, per això, no? Hi ha que tindre present que aquesta església és una de les poques de la ciutat de Gandia, perquè només està l'església del Beato i la parròquia de Santa Maria Magdalena, que tenen un claustre que permet fer aquest tipus de litúrgies interiors als temples. I he de dir que no és la primera volta que la fem. Recordàvem que, ara no recordo exactament, però farà uns 15 anys, mos va pillar el pas a punt d'eixir, tots vestits, i es va posar a ploure. I tingueren que optar per fer la processó claustral, i per tant la vam fer en total normalitat per dins de l'església. Vull dir que no, sense problema. Sense problemes. En aquesta ocasió és cert que és diferent, perquè estem enmig d'una pandèmia, tenim que respectar unes normes de seguretat, sí. I per tant, en aquesta processó pues, tenim unes limitacions, però hem posat tota la il·lusió per fer-ho de la millor manera possible i que l'acte litúrgic tingui la major dignitat també. Anna, jo suposo que ha plogut molt des de l'any 1999, quan va ser padrina, però cada vegada que arriba, tu no estàs deslligada de la Setmana Santa, cada vegada que arriben estos dies, emoció a flor de pell, i el record suposa que torna, no?, cada any. Sí, exactament, sempre recordes el teu any com un any molt especial que va ser, i enguany per a nosaltres també és un any especial, perquè la padrina és confrare de la nostra germandat. Sí, Charo Pérez. Charo Pérez, i bé, una Setmana Santa diferent, però contents de poder celebrar-ho. I comentava jo que, a més, bueno, s'ha fet silenci, i suposo que els meus companys ja m'avisaran, sí, perquè des d'ací no tenim visió a l'altar, simplement en la pantalla. Així és que, sí, ja ens avisaran els nostres companys quan arranque, per a silenci, per a donar la paraula al pàrroc Miguel Fons. Deia jo
Clar, en Vicent Lloret ja fem algun comentari del valor patrimonial, no?, que tenen edificis com puga ser este, l'església de Santa Maria Magdalena, que el fet de fer-ho ara tot a l'interior, encara que sigui un aforament reduït, la retransmissió en directe ajuda a conèixer. Ahí està, Vicent Lloret, germà major de la Germandat. ...que fa de l'entrada de Jesús en Jerusalem, de venir al poble. El que anem a fer és un acte de benedicció de palmes i rams, la processó claustral per les dues naus laterals del temple i, finalment, l'Eucaristia. El que m'agradaria dir-los és com serà precisament l'organització d'aquesta processó claustral, ja que per les mesures sanitàries que tenim que cometre haurem de tindre una sèrie de mesures per a poder desfilar tots de la forma més correcta i sanitàriament parlant, la més idònia per la situació que estem vivint. La processó claustral tindrà lloc després de l'acte de benedicció de palmes i rams. L'estandard de la nostra germandat sortirà des de la sacristia. Una vegada a Isga, sonaran les campanes, sonarà el carrilló i la marxa de l'entrada de Jesús en Jerusalem. Serà entonces quan tots els confrares de l'entrada de Jesús en Jerusalem, de forma ordenada, aniran alçant-se dels seus seients i incorporant-se a poc darrere de l'estandard. Anirem desfilant per les dues naus laterals fins a arribar altra vegada al punt d'inici. Una vegada acabi el recorregut, de forma ordenada també, cadascun dels cofrares s'haurà d'assentar en el seu banc. Espero que gaudisguen d'aquest acte la germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem, la feta amb tota l'estima que té, i moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos en aquest dia tan especial. Queridos hermanos, ya desde el principio de la cuaresma nos venimos preparando con obras de penitencia y de caridad. Hoy nos disponemos a inaugurar, en comunión con toda la Iglesia, la celebración anual del misterio pascual de la pasión y resurrección de nuestro Señor Jesucristo. Para llevarlo a cabo, hizo la entrada en la ciudad santa de Jerusalén. Por este motivo, recordando con fe y devoción esta entrada salvadora, acompañemos al Señor para que, participando de su cruz por la gracia, merezcamos un día tener parte en su resurrección y vida. Oremos. Dios Todopoderoso y Eterno, santifica con tu bendición estos ramos, y a cuantos vamos a acompañar a Cristo Rey, aclamándolo con cantos, concédenos por medio de Él entrar en la Jerusalén del cielo. Él que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Aquesta, el parroc està venint, no?, les palmes i rams. Efectivament, quan ho fem enmig de la plaça, es feia extensiva a tota la gent que rodejava la plaça, doncs així la plaça pública és el passillo central de l'església. Miguel Fons és el nostre rector actualment. Sí. I bueno, pues està... Comentava que en setembre farà 4 anys que està en aquesta parròquia. Efectivament.
una persona molt, molt estimada, molt coneguda, sí, estimada, volguda, sí. En, anava a dir en tot l'esport, però encantada també per aquests moviments socials que encapçala, sempre ajudant a gent, certs col·lectius en necessitats. Problemes. Són persones que desenvolupen una acció social important i és molt agraïda per la societat. Així és. Torna, ja ha finalitzat aquesta benedicció de les Palmes, i veiem que fantàstica la música, no? La sonoritat que té l'orgue a l'interior de l'església. I suposo que continuarà la... El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Juan. Cuando se acercaban a Jerusalén por Betfagé y Betania, junto al Monte de los Olivos, Jesús mandó a dos de sus discípulos diciéndoles: «Id a la aldea de enfrente y en cuanto entréis, encontraréis un pollino atado que nadie ha montado todavía. Desatadlo y traedlo. Y si alguien os pregunta por qué lo hacéis, contestadle: el Señor lo necesita y lo devolverá pronto». Fueron y encontraron el pollino en la calle, atado a una puerta, y lo soltaron. Algunos de los presentes les preguntaron: «¿Qué hacéis desatando el pollino?». Ellos les contestaron como había dicho Jesús y se lo permitieron. Llevaron el pollino, le echaron encima los mantos y Jesús se montó. Muchos alfombraron el camino con sus mantos, otros con ramas cortadas en el campo. Los que iban delante y detrás gritaban: «Hosana, bendito el que viene en nombre del Señor, bendito el reino que llega, el de nuestro padre David, hosana en las alturas». Palabra del Señor. Queridos hermanos, imitemos a la muchedumbre que aclamaba a Jesús y vayamos en paz a iniciar la procesión claustral. Pot veure del complet, però serà l'estandard de la germandat. L'estandard de la germandat, que en aquest cas el portarà el vicetresorer Alfonso Delgado i encapçala aquesta processó claustral. Així que, per tant, arribem a la, podríem dir, el segon episodi, no?, d'este acte d'avui, amb aquesta processó claustral que, com comentaves, Emili, aquesta església ho permet perfectament en tindre una nau central i dos laterals, una cada... Tindre un claustre. Permet. Precisament, serem testics de primera fila, perquè van passar, on tenim el set en una de les racones de l'església. Efectivament. Passarà l'església per davant de nosaltres, una processó claustral que està encapçalada per l'estandard de la germandat d'entrada de Jesús en Jerusalem, com veuen a les seues pantalles. Mentre sona la música, una música que en este cas, com dèiem, ens arriba a través de l'aportació fonamental que té este acte en l'interior de l'Església. La música, comentàvem al principi, serà una peça clau. És l'himne del pas de Maite Sanz, si es complís l'ordre. Processó claustral a ritme de l'himne de la germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem. L'himne, veritat? L'himne composat per Maite Sanz, que l'any 2009, amb motiu del 25 aniversari de la germandat, el va composar, i en el qual també fins i tot el catedràtic del Conservatori de Música, Jesús Cantos, també va
també va intervindre en ell. O sigui que estem realment satisfets de, del nostre himne que interpretem sí. sempre en les processons i en el dia de la bendició especialment. Bueno, ja veiem, veiem a la dreta, en l'altra imatge, tornem a veure-lo, el pare de Anna Llopis, Juan Llopis, que estava aportant, no?, les palmes sí. per a aquesta processó claustral. Juan Llopis és el primer germà major de la germandat, el més antic, sí. un dels fundadors, i en total hem tingut 5 germans majors en la història de la germandat mm. i estan 8 tots presents així. Sí, Anna, ve de família. Sí, ve de família. De la Setmana Santa. Comentàveu abans de la música sí. i Maite també ha sigut germana major. El segon germà major de la germandat, Casimiro García Castellà, que també acaba de passar. La tercera germana major, Maite Sanz, i després Lola Ferrer, i finalment Vicent Lloret, que és el nostre actual germà major. Veiem a la imatge que al fons està el grup escultòric, que és la imatge d'esta germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem. La processó claustral continua, és voltar l'església, fer el recorregut, un recorregut al voltant de l'església per l'interior, obria l'estandard de la germandat. I ja veiem en pantalla que és la recta final de la processó, són els representants de la Junta Major de Germandats, Emili Ripoll, president, Xaro Pérez, la cambrera del Crist Ressuscitat i Madrina de la Setmana Santa, el secretari de la Junta Major de Germandats i els representants polítics de l'Ajuntament i, finalment, Miguel Fons, que tanca aquesta processó claustral mentre continua aquest fantàstic himne de la germandat, de l'entrada de Jesús en Jerusalem. Ahí tenim el nostre germà major, Vicent Lloret, i a la padrina, a l'actual padrina, Félix Sánchez Banyuls, que és filla de la primera padrina nostra, Obdúlia Banyuls, que durant el llarg de pràcticament els primers 25 anys va ser la nostra padrina i també benefactora. Mm. Finalitza ja la processó claustral. Tornen tots als seus llocs en cadascun dels bancs. Com veiem, també durant la processó claustral és important la imatge que hem vist de compliment exhaustiu de les mesures de seguretat a més a distància social. També durant la processó, de fet, hi havia algunes persones encarregades de fer que es mantinguera aquesta distància, perquè és important donar aquesta imatge de compliment, de responsabilitat, també en moments com estos, que per això es duen endavant, perquè són conscients, els assistents que estan ací a l'església de Santa Maria Magdalena, són conscients de la necessitat de respectar aquestes mesures per a poder estar ahir mateix als peus d'este grup escultòric fantàstic, el valor patrimonial de la imagineria de la Setmana Santa de Gandia. Hem de dir, respecte al grup escultòric, que és el gran patrimoni de la germandat. Va ser esculpit per l'escultor Efraín Gómez Montón, que és un escultor de València, i que va ser fet la imatge de Jesucrist, la imatge principal, va ser feta en l'any 83-84 i va ser beneït per l'abat de Gandia, don Juan Pérez, en aquest any 1984. Veiem ara mateix a la coral Maria Magdalena, és dels grups dels Júnior, parlem amb Damián Gómez, i si es complís, este és el cant d'entrada, és Siempre Contigo, que està sonat per els membres, ahí veiem tot el grup de Júniors, que està fent la seva aportació també a este motivo acte.
juniors estan radicats en aquesta parròquia i habitualment col·laboren en les celebracions dominicals. Per tant, estan posats a aquest tipus d'actuacions. Mm. Es comentava, Damián, que el moviment júnior estaven 3 o 4 anys, m'ha dit, que estaven, però estaven més carregats. El Senyor Jesús, que s'entregó hasta la muerte para darnos vida, esté con todos vosotros. Hermanas y hermanos, nos reunimos en este Domingo de Ramos para comenzar las celebraciones de la Semana Santa. Y hoy, con nuestros ramos, recordamos el momento en que Jesús entró en Jerusalén montado en un asno, mientras todos le aclamaban con entusiasmo. También nosotros le aclamamos, porque creemos en Él, porque queremos seguirle en su camino en estos días santos, porque estamos convencidos de que su pasión y muerte y resurrección nos abre también a nosotros las puertas de la vida. Hermanos, antes de celebrar estos sagrados misterios, reconozcamos nuestros pecados. Tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres que ama el Señor. Por tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos. Te adoramos, te glorificamos, te damos gracias. Señor Dios Rey Celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor Hijo Único Jesucristo, Señor Dios Cordero de Dios, Hijo del Padre, tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende nuestra súplica.
tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros, porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo, Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Oremos. Dios Todopoderoso y Eterno, que hiciste que nuestro Salvador se encarnase y soportara la cruz para que imitemos su ejemplo de humildad, concédenos propicio aprender las enseñanzas de la pasión y participar de la resurrección. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que contigo vive y reina en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Lectura del libro de Isaías. El Señor Dios me ha dado una lengua de discípulo para saber decir al abatido una palabra de aliento. Cada mañana me espabila el oído para que escuche como los discípulos. El Señor Dios me abrió el oído. Yo no resistí ni me eché atrás. Ofrecí la espalda a los que me golpeaban, las mejillas a los que mesaban mi barba. No escondí el rostro ante ultrajes y salivazos. El Señor Dios me ayuda. Por eso no sentía los ultrajes. Por eso endurecí el rostro como pedernal, sabiendo que no quedaría defraudado. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. La música, en aquesta ocasió hauria de ser Tu paraula me da vida, si estem seguint l'ordre, amb La família Cantos, allà al complet. Este és un salmo, és el salm 118 i és una de les cants tradicionals en les litúrgies. Jo penso que també, perquè l'any passat no vam poder celebrar cap acte i enguany, encara que sigui en aquestes circumstàncies, està en la seva parròquia, en la seva germandat, i estic seguríssima que està vivint l'acte amb moltíssima il·lusió. Jo crec que en aquesta ocasió, en aquest context, ja hi ha sentiment, ja hi ha emoció, però jo crec que es multiplica per 100 o per 1.000. Ese sentiment i esa emoció en aquests moments de pandèmia, i veiem ahí, Charo estarà, com diem, echa un flan, que diem en castellà, perquè és molta emoció i molta gana tenia que arribar a aquest moment.
Lectura de la carta del apóstol San Pablo a los Filipenses. Cristo Jesús, siendo de condición divina, no retuvo ávidamente el ser igual a Dios. Al contrario, se despojó de sí mismo, tomando la condición de esclavo, hecho semejante a los hombres. Y así, reconocido como hombre por su presencia, se humilló a sí mismo, hecho obediente hasta la muerte, y una muerte de cruz. Por eso Dios lo exaltó sobre todo y le concedió el nombre sobre todo nombre, de modo que al nombre de Jesús toda rodilla se doble, en el cielo, en la tierra, en el abismo, y toda lengua proclame: Jesucristo es Señor, para gloria de Dios Padre. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Segueix l'Eucaristia quan són les 7 i mitja. Precisament en aquests moments hauria d'arrencar la processó litúrgica des d'esta seu canònica de la Germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem, de ser una Setmana Santa habitual, sense pandèmia, i aquesta processó litúrgica pels carrers, no?, de Beniopa havia de finalitzar també en esta església, en la plaça Campanar, en esta, com diem, seu canònica de la Germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem en este dissabte de Passió, no? Y Emili, tú podrás contar mejor que la tradición de celebrar el Diumenge de Rams a Beniopa no naix de la Germandat, es una tradición molt antiga. Es una tradición de todos los pueblos de celebrar el Diumenge de Rams, que sí, tradicionalmente es feia en la muntanya del Calvari. En l'esplana del Calvari és on es beneïen les palmes i els rams, i la processó s'organitzava des de la muntanyeta del Calvari, transcorreguent per el carrer Barraques fins a l'església. Precisament la Germandat, quan triàrem com a motiu l'entrada de Jesús, vam tractar d'això, de reinterpretar aquesta tradició, i en definitiva el que hem aconseguit és coparticipar en els actes de la ciutat, però alhora també donar-li aquest caràcter intensament de Beniopa que té aquesta celebració. És la identitat pròpia de Beniopa. Seguís l'Eucaristia. Para escuchar el relato de la pasión del Señor, en su momento ya les indicaré yo para que se puedan levantar. Lectura del Santo Evangelio según San Marcos. Faltaban dos días para la Pascua y los ácimos. Los sumos sacerdotes y los escribas pretendían prender a Jesús a traición y darle muerte, pero decían: no durante las fiestas, podría amotinarse el pueblo. Estando Jesús en Betania, en casa de Simón el leproso, sentado a la mesa, llegó una mujer con un frasco de perfume muy caro, de nardo puro. Quebró el frasco y lo derramó en la cabeza de Jesús. Algunos comentaban indignados: ¿a qué viene este derroche de perfume? Se podía haber vendido por más de 300 denarios para dárselo a los pobres. Y regañaban a la mujer, pero Jesús replicó: dejadla, ¿por qué la molestáis? Lo que ha hecho conmigo está bien, porque a los pobres los tenéis siempre con vosotros y podéis socorrerlos cuando queráis. Pero a mí no me tenéis siempre. Ella ha hecho lo que podía. Se ha adelantado a embalsamar mi cuerpo para la sepultura. Os aseguro que en cualquier parte del mundo donde se proclame el Evangelio, se recordará también lo que ha hecho esta. Judas Iscariote, uno de los 12, se presentó a los sumos sacerdotes para entregarse a Jesús. Al oírlo, se alegraron y le prometieron dinero. Él andaba buscando ocasión propicia para entregarlo. El primer día de los ácimos, cuando se sacrificaba el cordero pascual, le dijeron a Jesús sus discípulos: ¿dónde quieres que vayamos a prepararte la cena de Pascua? Él envió a 2 discípulos diciéndoles: id a la ciudad
encontraréis un hombre que lleva un cántaro de agua. Seguidlo, y en la casa en que entre, decidle al dueño. El maestro pregunta, ¿dónde está la habitación en que voy a comer la Pascua con mis discípulos? Os enseñará una sala grande en el piso de arriba, arreglada con divanes. Preparadnos allí la cena. Los discípulos se marcharon. Llegaron a la ciudad, encontraron lo que les había dicho y prepararon la cena de Pascua. Al atardecer, fue él con los doce. Estando a la mesa comiendo, dijo Jesús: Os aseguro que uno de vosotros me va a entregar, uno que está comiendo conmigo. Ellos, consternados, empezaron a preguntarle uno tras de otro. ¿Seré yo? Respondió. Uno de los doce, el que está mojando en la misma fuente que yo. El Hijo del Hombre se va, como está escrito de él. Pero ay del que va a entregar al Hijo del Hombre. Más le valdría no haber nacido. Mientras comían, Jesús tomó un pan, pronunció la bendición, lo partió y se lo dio diciendo: Tomad, esto es mi cuerpo. Cogiendo la copa, pronunció la acción de gracias, se la dio y todos bebieron y les dijo: Esta es mi sangre, sangre de la alianza derramada por todos. Os aseguro que no volveré a beber del fruto de la vid hasta el día que beba el vino nuevo en el reino de Dios. Después de cantar el salmo, salieron para el monte de los olivos. Jesús les dijo: Todos vais a caer, como está escrito, heriré al pastor y se dispersarán las ovejas. Pero cuando resucite, iré antes que vosotros a Galilea. Pedro replicó: Aunque todos caigan, yo no. Jesús le contestó: Te aseguro que tú hoy, esta noche, antes que el gallo cante dos veces, me habrás negado tres. Pero él insistía: Aunque tenga que morir contigo, no te negaré. Y los demás decían lo mismo. Fueron a un huerto que llaman Getsemaní y dijo a sus discípulos: Sentaos aquí mientras voy a orar. Se llevó a Pedro, a Santiago y a Juan. Empezó a sentir terror y angustia y les dijo: Me muero de tristeza, quedaos aquí velando. Abba, Padre, tú lo puedes todo. Aparta de mí este cáliz, pero no lo que yo quiera, sino lo que tú quieres. Volvió y al encontrar los 2000 dijo a Pedro: Simón, ¿duermes? ¿No has podido velar ni una hora? Velad y orad para no caer en la tentación. El espíritu es decidido, pero la carne es débil. De nuevo se apartó y oraba repitiendo las mismas palabras. Volvió y los encontró otra vez dormidos, porque tenían los ojos cargados y no sabían qué contestarle. Volvió por tercera vez y les dijo: Ya podéis dormir y descansar, basta. Ha llegado la hora. Mirad que el Hijo del Hombre va a ser entregado en manos de los pecadores. Levantaos, vamos, ya está cerca el que me entrega. Todavía estaba hablando cuando se presentó Judas, uno de los doce, y con él gente con espadas y palos, mandada por los sumos sacerdotes, los escribas y los ancianos. El traidor les había dado una contraseña diciéndoles: Al que yo bese, ese es. Prendedlo y conducidlo bien sujeto. Y cuando llegó, se acercó y le dijo: Maestro. Y lo besó. Ellos le echaron mano y lo prendieron. Pero uno de los presentes, desenvainando la espada de un golpe, le cortó la oreja al criado del sumo sacerdote. Jesús tomó la palabra y les dijo: ¿Habéis salido a prenderme con espadas y palos como a un bandido?
a diario os estaba enseñando en el templo y no me detuvisteis, pero que se cumplan las escrituras. Y todos lo abandonaron y huyeron. Lo iba siguiendo un muchacho, envuelto solo en una sábana, y le echaron mano, pero él, soltando la sábana, se les escapó desnudo. Condujeron a Jesús a casa del sumo sacerdote, y se reunieron todos los sumos sacerdotes y los ancianos y los escribas. Pedro lo fue siguiendo de lejos, hasta el interior del palacio del sumo sacerdote, y se sentó con los criados a la lumbre para calentarse. Los sumos sacerdotes y el Sanedrín en pleno buscaban un testimonio contra Jesús para condenarlo a muerte, y no lo encontraban, pues aunque muchos daban falso testimonio contra él, los testimonios no concordaban, y algunos, poniéndose en pie, daban testimonio contra él, diciendo: nosotros le hemos oído decir, yo destruiré este templo, edificado por hombres, y en tres días construiré otro no edificado por hombres. Pero ni en esto concordaban los testimonios. El sumo sacerdote se puso en pie en medio e interrogó a Jesús. ¿No tienes nada que responder? ¿Qué son estos cargos que levantan contra ti? Pero él callaba, sin dar respuesta. El sumo sacerdote lo interrogó de nuevo, preguntándole: ¿eres tú el Mesías, el Hijo de Dios bendito? Jesús contestó: sí, lo soy. Y veréis que el Hijo del Hombre está sentado a la derecha del Todopoderoso, y que viene entre las nubes del cielo. El sumo sacerdote se rasgó las vestiduras, diciendo: ¿qué falta hacen más testigos? ¿Habéis oído la blasfemia? ¿Qué decís? Y todos lo declararon reo de muerte. Algunos se pusieron a escupirle, y tapándole la cara, lo abofeteaban y le decían: haz de profeta. Y los criados le daban bofetadas. Mientras Pedro estaba abajo en el patio, llegó una criada del sumo sacerdote y, al ver a Pedro calentándose, lo miró y dijo: también tú andabas con Jesús, el Nazareno. Él lo negó diciendo: ni sé ni entiendo lo que quieres decir. Salió fuera del alzaguán y un gallo cantó. La criada, al verlo, volvió a decir a los presentes: este es uno de ellos. Y él lo volvió a negar. Al poco rato, también los presentes dijeron a Pedro: seguro que eres uno de ellos, pues tú eres Galileo. Pero él se puso a echar maldiciones y a jurar: no conozco a ese hombre que decís. Y enseguida, por segunda vez, cantó un gallo. Pedro se acordó de las palabras que le había dicho Jesús: antes de que cante el gallo dos veces, me habrás negado tres. Y rompió a llorar. Apenas se hizo de día, los sumos sacerdotes, con los ancianos, los escribas y el Sanedrín en pleno, se reunieron. Y atando a Jesús, lo llevaron y lo entregaron a Pilato. Pilato le preguntó: ¿eres tú el rey de los judíos? Él respondió: tú lo dices. Y los sumos sacerdotes lo acusaban de muchas cosas. Pilato preguntó de nuevo: no contestas nada. Mira cuántos cargos se presentan contra ti. Jesús no contestó más. De modo que Pilato estaba muy extrañado. Por la fiesta solía soltarse un preso, el que le pidiera. Estaba en la cárcel un tal Barrabás con los revoltosos que habían cometido un homicidio en la revuelta. La gente subió y empezó a pedir el indulto de costumbre. Pilato les contestó: ¿queréis que os suelte al rey de los judíos? Pues sabía que los sumos sacerdotes se lo habían entregado por envidia. Pero los sumos sacerdotes soliviantaron a la gente para que pidieran la libertad de Barrabás. Pilato tomó de nuevo la palabra y les preguntó: ¿qué hago con el que llamáis rey de los judíos? Ellos gritaron de nuevo: crucifícalo. Pilato les dijo: pues,
¿Qué mal ha hecho? Ellos gritaron más fuerte: ¡Crucifícalo! Y Pilato, queriendo dar gusto a la gente, le soltó a Barrabás y a Jesús. Después de azotarlo, lo entregó para que lo crucificaran. Los soldados se lo llevaron al interior del palacio, al pretorio, y reunieron a toda la compañía. Lo vistieron de púrpura, le pusieron una corona de espinas que habían trenzado y comenzaron a hacerle el saludo. Salve, rey de los judíos. Le golpearon la cabeza con una caña, le escupieron y doblando las rodillas se postraban ante él. Terminada la burla, le quitaron la púrpura y le pusieron su ropa y lo sacaron para crucificarlo. Y a uno que pasaba, de vuelta del campo, a Simón de Cirene, el padre de Alejandro y de Rufo, lo forzaron a llevar la cruz y llevaron a Jesús al Gólgota, que quiere decir lugar de la calavera, y le ofrecieron vino con mirra, pero él no lo aceptó. Lo crucificaron y se repartieron sus ropas, echándolas a suerte, para ver lo que se llevaba cada uno. Era media mañana cuando lo crucificaron. En el letrero de la acusación estaba escrito: el rey de los judíos. Crucificaron con él a dos bandidos, uno a su derecha y otro a su izquierda. Nos ponemos de pie. Los que pasaban lo injuriaban, meneando la cabeza y diciendo: anda, tú que destruías el templo y lo construías en tres días, sálvate a ti mismo bajando de la cruz. Los sumos sacerdotes con los escribas se burlaban también de él diciendo: a otros ha salvado y a sí mismo no puede salvarse. Que el Mesías, el rey de Israel, baje ahora de la cruz para que lo veamos y creamos. También los que estaban crucificados con él lo insultaban. Al llegar el mediodía, toda la región quedó en tinieblas hasta la media tarde. Y a la media tarde, Jesús clamó con voz potente: Eloí, Eloí, lama sabactani. ¿Qué significa? Dios mío, Dios mío, ¿por qué me has abandonado? Algunos de los presentes, al oírlo, decían: mira, está llamando a Elías. Y uno echó a correr y, empapando una esponja en vinagre, la sujetó a una caña y le daba de beber diciendo: dejad, a ver si viene Elías a bajarlo. Y Jesús, dando un fuerte grito, expiró. El velo del templo se rasgó en dos, de arriba abajo. El centurión que estaba enfrente, al ver cómo había expirado, dijo: realmente, este hombre era hijo de Dios. Había también unas mujeres que miraban desde lejos, entre ellas María Magdalena, María, la madre de Santiago el Menor y de José, y Salomé, que cuando él estaba en Galilea, lo seguían para atenderlo, y otras muchas que habían subido con él a Jerusalén. Al anochecer, como era el día de la preparación, víspera del sábado, vino José de Arimatea, noble senador, que también aguardaba al reino de Dios, armándose de valor, se presentó ante Pilato y le pidió el cuerpo de Jesús. Pilato se extrañó de que hubiera muerto ya, y llamando a centurión, le preguntó si hacía mucho tiempo que había muerto. Informado por el centurión, concedió el cadáver a José. Este compró una sábana y, bajando a Jesús, lo envolvió en la sábana y lo puso en un sepulcro excavado en una roca y rodó una piedra en la entrada del sepulcro. María Magdalena y María, la de José, observaba dónde lo ponía. Palabra del Señor. Señora presidenta del distrito de Beniopa, Amparo. Señor delegado de la Semana Santa, Miguel Ángel. Madrina,
de la Semana Santa, Charo. Presidente de la Junta Mayor de Hermandades, Emilie, y compañeros de la directiva. Hermano mayor de nuestro paso, Vicente. Madrina, Feli, nuestra madrina. Hermanos, cofrades, hermanos y hermanas todos, también los que desde casa, a través de la televisión, estáis siguiendo esta celebración litúrgica. Bienvenidos a todos, hermanos. Domingo de Ramos es el pórtico de la Semana Santa. En primer lugar, quiero decir, el año pasado estábamos todos confinados en casa. Tuvimos la Semana Santa en casa. Este año estamos celebrándolo en la iglesia. No hemos podido hacer la procesión, pero hemos hecho esta pequeña procesión que ha quedado muy bien, ha quedado muy digna. Todos son signos de esperanza. Vamos avanzando hacia adelante. Pero también es cierto que esta batalla contra el virus no ha terminado. Esta guerra todavía no está vencida. Por eso no podemos bajar la guardia ni dejar de cumplir todas las normas que nos dan y todas las medidas de prudencia hasta que haya masivamente vacunada la población y, si Dios quiere, el año que viene, esperemos que ya sea una Semana Santa normal. Quiero tener un recuerdo y una oración por esas 55 personas que han fallecido de COVID aquí en la ciudad de Gandía. Quiero tener un recuerdo explícito en esta tarde para Gonzalo Llinares Escolano. Un recuerdo emotivo y agradecido. Hacia él dirijo también mi oración. En esta entrada a la Semana Santa hemos escuchado el relato de la Pasión del Señor. El Domingo de Ramos hay exultación, hosana al Hijo de David. La gente proclama a Jesús como Señor y Jesús guarda silencio. No hay ni una sola palabra el Domingo de Ramos del Señor. Una entrada triunfal, cantos, pero también el contraste de la traición y como un mar de fondo de una tragedia. Algo se avecina. Lo que aparentemente es un triunfo de Jesús, hay algo que se cierra. Y es que ya está el complot para hacerse con Jesús, para ese momento, esa hora del Señor. Es el paso. Mirad, este es el misterio, del misterio que solo conoce el Padre y el Hijo. El paso de Jesús, el paso de Jesús, de ser de condición divina, el paso a ser esclavo, siervo y esclavo. Y aprendió obedeciendo a sufrir una muerte y una muerte de cruz, por redención y salvación del género humano. En el fondo todo es una historia de amor, es una historia de amor de Dios. La pasión no solamente es el sufrimiento de Jesús, sino lo que mueve a ese sufrimiento a Jesús. Vamos a vivir durante la Semana Santa los silencios elocuentes del Señor. Muy pocas palabras dirige Jesús durante su pasión. Muy pocas palabras. Es el momento del testimonio. No es el momento de las palabras. Es el momento del testimonio. El silencio en la Semana Santa por parte de Jesús habla por sí mismo. En medio
de esa entrega del Señor. Está rescatándonos del pecado. Y mirad, el pecado, todo pecado, es una manifestación de egoísmo y soberbia. Todo pecado. Cuando escarbas, egoísmo y soberbia. Y Jesús va a mostrar en este Domingo de Ramos, va a mostrar humildad y mansedumbre. Entra como rey sentado en un pollino. Entra como rey. Como estableciendo que no viene con poder, que no lo tiene, sino que viene como el que sirve. Encontraremos en esta Semana Santa, en este relato que hemos escuchado de la Pasión del Señor, gritos, palos, desprecios, insultos, todo, un griterío contrario a Jesús. Solo tendrá, en ese recorrido del Vía Crucis, solo tendrá el llanto de las mujeres de Jerusalén que se lamentan, la Verónica que le limpia el rostro, que se compadece de él, la mirada de la madre que se cruza en el camino del dolor. Esas serán las miradas amables que tendrá Jesús en ese camino hacia el Gólgota. Todo lo demás será palos, desprecios, insultos, burlas. También en esto el Señor nos da un ejemplo de que en el camino de nuestra vida, cuando nos fallan las cosas, cuando fracasamos en algo, que perdemos amigos, amigos tenemos muchos cuando todo nos va bien, no tantos cuando las cosas no nos van tan bien, pero siempre nos quedarán esas miradas del Vía Crucis, cuando nosotros también estemos experimentando el misterio de la cruz en nuestra vida. Y la mirada que nunca nos fallará será la mirada de María. También saldrá al encuentro nuestro, al encuentro nuestro. Bien, y por último, y termino ya, hermanos, en esta Semana Santa, como me gusta, me habéis oído muchas veces decir, usando las palabras de San Ignacio de Loyola, hemos de vivir estos días de la pasión y muerte del Señor con esa, como si presente me hallara, como si presente me hallara, dice San Ignacio de Loyola, en este desarrollo trágico de Jesús. El paso de su condición de Dios a su condición de siervo. Mirad, los pasos de las hermandades, que cada hermandad tenemos, que procesionan, y que procesionan todas juntas el Viernes Santo. Preciosos pasos. Pero esos pasos nos están recordando el gran paso de Jesús, que es, siendo Dios, se hizo esclavo. Ese paso de Jesús que es el paso de la cruz a la muerte. Ese paso, el más importante de todos, que es la Pascua, el paso a la vida, a la resurrección de Jesús. Lo que da sentido a la Semana Santa y lo que da sentido a toda nuestra fe. Pasos, paso, Pascua. Pero está el Viernes Santo. A nadie nos gusta la cruz, pero es necesaria. Es necesaria, el Viernes Santo es necesario. Todos nos gustaría pasar a la Pascua ya, pero hay que pasar el Viernes Santo. Desolación, silencio, soledad, muerte. Pero el grano de trigo, si no cae en tierra y muere, queda infecundo, había dicho Jesús. Pero si muere, da mucho fruto. Ahí está nuestra esperanza, hermanos. Y ahí está el fundamento de nuestra fe. La resurrección del Señor. La Pascua que celebraremos
el próximo domingo, Dios mediante. Nos ponemos de pie. Oremos a Dios Padre, que por nosotros entregó a su Hijo Jesús a la muerte y lo levantó sobre todo como mediador nuestro. Por la Iglesia, que sufre en sus miembros y se solidifica con el sufrimiento de toda la humanidad, para que sepa decir al abatido una palabra de aliento, roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por la unidad de todos los cristianos, para que el sacrificio de Cristo nos reine en la unidad a los hijos de Dios dispersos, roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por los enfermos, los moribundos y todos los que sufren, para que participando del cáliz de la pasión, a semejanza de Cristo, tengan la firme esperanza de participar con Él en su gloria. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por nosotros, que nos disponemos a celebrar la Pascua del Señor Jesús, para que su muerte y resurrección se realicen en nuestra vida de cristianos, roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Escucha, Padre, la oración de tu pueblo, que conmemora la pasión de Jesucristo, tu Hijo, para que, siguiendo su ejemplo, cumpla siempre tu voluntad. Por Jesucristo nuestro Señor. Seguiment, són les 8 i 2 minuts, torna a sonar la música amb l'òrgan, el mateix altar. Ara escoltarem l'Ave Maria de Schubert, interpretada o cantada, en este cas, per Maria Peiró Ferrer. Thank you.
Orad, hermanos, para que este sacrificio mío y vuestro sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. Señor, que por la pasión de tu unigénito se extienda sobre nosotros tu misericordia, y aunque no la merecen nuestras obras, que con la ayuda de tu compasión podamos recibirla en este sacrificio único. Por Jesucristo nuestro Señor. El Señor esté con vosotros. Levantemos el corazón. Demos gracias al Señor nuestro Dios. En verdad es justo y necesario, es nuestro deber y salvación, darte gracias siempre y en todo lugar, Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, por Cristo Señor nuestro, el cual, siendo inocente, se dignó padecer por los impíos y ser contado injustamente en lugar de los malhechores. De esta forma, al morir, borró nuestros delitos y al resucitar logró nuestra salvación. Por eso te alabamos con todos los ángeles, aclamándote llenos de alegría. Santo, no, santo, no, santo, santo, canté vosotros, perdón. Están el cielo y tierra de tu amor. Tu santo, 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 santo es el Señor. Se están el cielo y tierra de tu amor. Tú el que viene en el nombre, en el nombre. Del Señor, del Señor. Tu santo, santo es el Señor. Se está el cielo y tierra de tu amor. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y, dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo: Tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos
el pan de vida y el cáliz de salvación. Y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra y reunida aquí en el domingo, día en que Cristo ha vencido a la muerte y nos ha hecho partícipes de su vida inmortal. Con el Papa Francisco, con nuestro obispo Antonio y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos Salvador Rodrigo Ibáñez, Teresa Rodríguez Ferrer, Salvador y Tere Rodrigo Rodríguez y también Vicente Peiró Fuster, que durmieron en la esperanza de la resurrección, y de todos los que han muerto en tu misericordia. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, y así con María, la Virgen Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles, Santa María Magdalena, y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Él y en Él, a ti, Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. El amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones por el Espíritu Santo que se nos ha dado. Digamos ahora con fe y esperanza: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles: la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. La paz del Señor esté siempre con vosotros. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. El cuerpo de Cristo nos guarde para la vida eterna.
la sangre de Cristo nos guarde para la vida eterna. Padre mío, si este cáliz no puede pasar sin que yo lo beba, hágase tu voluntad. La consagra. Va ser portada a la parròquia en l'any 2000 per el cardenal arquebisbe de València, García Gascó, i va ser una donació que va fer a la parròquia amb motiu del segon centenari de la parròquia. La celebració dels 200 anys de la parròquia, que es va efectuar en 1995. I, per tant, este calze, esta rèplica del Sant Calze, s'utilitza només en celebracions extraordinàries com la d'avui. A més, estem parlant, això ens recorda aquesta nova secció, una de les dues noves seccions del Passio, que és Arts i Oficis Artístics de la Setmana Santa, que aprofitant este any eucarístic del Santo Càlid, està dedicat a la secció està dedicada als orfebres Hermanos Piró, que són els principals artífecs d'una de les col·leccions més interessants de rèpliques del Santo Càlid que es construeixen en el nostre país. Així és que estem parlant de ese valor també, no?, que té l'orfebreria, l'art en majúscules en la Setmana Santa. Efectivament, este Sant Calze és una rèplica feta per els orfebres Piró de València. És a dir, que és una de les peces que efectivament en el Passio d'enguany es mostra com va construint-se. Seguim en directe ara mateixa. Estem veient els moments de la comunió. Són les 8:20, 8:19. Seguim en directe des de l'interior de l'església Santa Maria Magdalena de Beniopa en esta eucaristia, que és el tercer episodi d'este acte. Hem començat a la benedicció de palmes i rams. Hem seguit en la processó claustral perquè l'interior, el disseny interior de la església, l'estructura permet aquesta processó interior, processó claustral, i ara el moment de la Eucaristia, quan són les 8:20, clar, un acte molt esperat, no?, per als confrares de la germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem. Clar, i estem parlant d'aquesta entrada triomfal, podríem dir, no?, d'alguna manera, de Jesús, que és un poc, segons ens han arribat els escrits, no?, és aquesta rebuda de Crist en Jerusalem amb rames d'olivera abans de la passió de Crist. En aquests relats dels quatre evangelis canònics s'assenyala que l'entrada triomfal de Jesús en Jerusalem es du a terme en aquests dies previs a l'últim sopar, marcant l'inici de la seva passió. Les multituds es reuneixen al voltant de Jesús i creuen en ell després del fet de ressuscitar a Lázaro de la mort. I el dia següent, les multituds que s'havien reunit per a la festa en Jerusalem donen la benvinguda a Jesús quan entra en Jerusalem. És a dir, Jesús descendís del Monte de los Olivos cap a Jerusalem i aquestes persones posen les seues robes, segons marquen els escrits, en el sol, no?, per a donar-li la benvinguda i aquesta entrada triomfal en Jerusalem. Tots aquests dies jo crec que podríem recordar aquesta idea general que reflecteix, que engloba el passió d'aquest 2021, que és que Cristo vive, que durant aquests dies contemplem els misteris de la mort i resurrecció de Crist, però que no sols ens quedem en el fet que torna a la vida, sinó que també celebrem que dia rere dia ens acompanya, que és el que ens acompanya de manera inseparable i que està darrere de cada pas que donem. Aquesta és la idea que es comentava en l'equip del Passio, que volia reflectir i que engloba
ese passió que té per el lema enguany Cristo vive. Certament estem vivint una situació extraordinària en totes les nostres vides, que és produïda per la pandèmia, i efectivament totes aquestes celebracions de la Setmana Santa es converteixen en absolutament extraordinàries. Hi ha que recordar que l'any passat no les vam poder seguir en viu, les vam tindre que seguir a través dels mitjans, sí, perquè es feien a l'església tancar, no? I enguany, que es permeten aquestes limitacions que tenim, pues estan produint aquestes emocions, no? Sí, retornar a l'emoció. Retornar, i especialment, com ha dit don Miguel en l'homilia, especialment recordant a totes aquelles persones que han perdut en la parròquia. En la ciutat, les 52 víctimes que s'han comentat, així s'ha fet un memento a Gonzalo Linares, que era una persona molt vinculada a la parròquia, sí, i que precisament havia faltat, pues, és una de les 52 víctimes del Covid. I bueno, pues, esta situació extraordinària el que fa és aflorar també, pues, totes aquestes emocions i aquest sentiment també de que efectivament de que Crist viu, sí, i hem de seguir endavant. La acústica de l'interior de l'església és fantàstica, com estem comprovant. Tocada per Jesús Cantos. Saciados con los dones santos, te pedimos, Señor, que así como nos has hecho esperar lo que creemos por la muerte de tu Hijo, podamos alcanzar por su resurrección la plena posesión de lo que anhelamos. Por Jesucristo nuestro Señor. El Señor esté con vosotros. Dirige tu mirada, Señor, sobre esta familia tuya, por la que nuestro Señor Jesucristo no dudó en entregarse a los verdugos y padecer el tormento de la cruz. Por Jesucristo nuestro Señor. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Bien, antes de poder irnos, recordarles que esta madrugada es el cambio oficial de hora, entramos en la hora de verano y por lo tanto a partir del lunes ya la hora de la misa también será de verano, es decir, a las 8 de la tarde. Para la Semana Santa, recordarles que el martes santo a las 8:30 después de la misa tenemos la celebración comunitaria de la penitencia, que todos los años la tenemos el martes santo. Y horarios del Tríduo Pascual, Jueves Santo a las 8 de la tarde, Viernes Santo los oficios de la cruz serán a las 5 de la tarde y Sábado de Pascua a las 8 de la tarde también la Vigilia Pascual. Ahora sí, hermanos, podéis ir en paz. L'Eucaristia, no? Està ara el cor de juniors està cantant el Magnificat, que és una invocació mariana. Els juniors, que diem, és la coral, no?, de Maria Magdalena, la coral d'esta parròquia,
aquestes 9 persones que ens comentava Damián Gómez, que és el responsable de Juniors, de la coral, que estaven interpretant, havien preparat aquestes 4 peces per a aportar aquesta part musical que junta la família de Jesús Cantos han aportat, no?, junta l'orgue i la guitarra de Juniors, que què seria aquest acte també, no?, sense música, és important, la música. Sí, sense dubte la seva col·laboració ha sigut especial per fer aquest acte de donar-li la solemnitat que requeria. Sí. Bueno, veiem algunes de les personalitats representades que volem tancar amb ells, així és que jo, amb tota la confiança, Anna, em quedo en Emili, m'acomiade de tu, ajudes a fer-nos arribar a aquestes persones per acabar en elles, Anna Llopis, un plaer. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres en este directe. A vosaltres, gràcies. Un plaer, fins a la pròxima. Bueno, Emili, ja ha acabat este moment especial, són les 8 i quasi mitja, falten 2 minuts, 8 i 28, la gent ja està retirant-se. Valoració més que positiva, no? És evident que per a la germandat era un repte que vam assumir gustosos i certament jo crec que ha sigut una cerimònia emotiva i digna. I la Setmana Santa continua. Efectivament, no, la Setmana Santa comença. Comença, sí, efectivament. Comencem de cara a la Setmana Forta, no?, que podríem dir que és la setmana que ve. Per cert, divendres pròxim, tenim un nou directe amb el Sant Sepulcre, amb eixa custòdia i l'acte de meditació, així és que seguís, es preparem ja, no?, de cara a la Setmana Forta, a la Setmana Santa. Emili Salfa, ha estat un plaer, enhorabona per la part que pertoca com a confrare d'esta germandat i gràcies per les aportacions. A vosaltres, ha estat un plaer també. Gràcies, Emili. Nosaltres seguim perquè volem ja finalitzar parlant d'algun de les persones que han estat en esta Eucaristia que començava la benedicció de palmes i rams, i ja teníem nosaltres els primers convidats que estem veient-los des del primer segon en este acte a través de les pantalles de Telesafor, gràcies al desplegament tècnic que hem fet de càmeres, gràcies als nostres companys a l'interior d'esta església Santa Maria Magdalena. Veuen al meu costat, ella és la madrina de la Setmana Santa de Gandia del 2021, cambrera del Crist Ressuscitat, Charo Pérez, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, també ens acompanya com a president de la Junta Major de Germandats, Emili Ripoll. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ens tornem a veure en un altre directe, en un altre moment de la Setmana Santa. Comentava jo, Charo, que este acte d'avui, este moment ha sigut poc especial per a tu. Eres madrina de la Setmana Santa, tots els moments són importants, però explica'ns este moment especial, no? Per què? Explique, perquè és la meva germandat. Jo soc del pas de l'entrada de Jesús en Jerusalem i, per tant, és molt emocionant per mi estar així presidint, en aquest cas, la missa que han tingut claustral, i és molt emocionant, molt emotiu. Molt efectivament. Emotiu. Però que quede ben clar, com a padrina de la Setmana Santa, tots els moments són esperats i tots es viuen amb emoció. Amb molta emoció i molta esperança i molta fe d'estar ahí en companyia de tots, de tots les germandats que facin coses. Molta fe. Emili, comentàvem, està seguint així, l'acústica era fantàstica, estàvem comentant que es troba a faltar, no?, l'eixida, les processons, com haver sigut a les 7 i mitja arrencar aquesta processó des d'ací mateix, des de la plaça del Campanar, recorre les carrers de Beniopa, però té el seu encant a l'interior, en aquesta acústica que té, la veu, la música, ha sigut especial. A veure, ho ha dit don Miguel, no?, l'homilia. Diguéssim, l'any passat no poguérem celebrar res, no?, pràcticament, destacarem en casa, i enguany hem pogut fer una altra cosa, no?, fer un processó claustral, no?, i hem fet l'Eucaristia dins de l'Eglésia, segur reunir entorn al Nostre Senyor, no?, per a començar a viure la Setmana Santa en aquesta entrada triomfal de Jesús en Jerusalem, no? Empecem el que diem, no?, anem avançant i anem fent cosetes i esperem que l'any que ve tot estigui millor, ja com dic moltes vegades, no sols per la Setmana Santa, no?, sinó per la gent en general, no? Sí, esperem que tot vagi, anem passant, no?, més pront que tard esta pandèmia, tot vagi amb conforme té que anar, un bon ritme per a que recuperem la normalitat. Però ara, la Setmana Forta, podríem dir, perquè la Setmana Santa
està encara no arribat, podríem dir, perquè falta la setmana que ve per a viure també. Nosaltres tenim un directe el divendres sant amb el Sant Sepulcre, però encara queda Setmana Santa per davant. Es comencem. Ara es comencem ja directes a la Setmana Santa. Vas començar el dia del pregó de Setmana Santa, que és l'escomençament, i ara ja anem directes a tots els actes de Setmana Santa i a tots els... a tot. Bueno, i una coseta ja per anar acabant, no vos llevem més temps. Som Setmana Santa, i dic això perquè és el nom del programa que varen començar divendres, i de 9 a 11, durant dues hores, passaran per Telesaport totes i cadascuna de les 18 germandats de 9 a 11 de la nit, així és que celebrem també la Setmana Santa en Telesaport. Sí, bueno, molt agraïts, no?, als mitjans de comunicació, especialment a Telesaport, en aquest cas, per aquesta difusió que està fent de la Setmana Santa, no?, que començarem ja a viure en la presentació del passio, no?, per dir-ho d'alguna manera, el pregó, i avui en este directe, no?, és a dir, anem avançant, anem fent cosetes i que la gent comença a disfrutar d'aquesta Setmana Santa, i el que no puc acudir a l'acte per qüestions d'aforament o per altres qüestions, que es fiqui davant de la tele i que viurà la Setmana Santa igual. Perfecte. Emili Charo, moltíssimes gràcies. Moltíssimes per tornar a estar amb nosaltres un dia més. Gràcies. Nosaltres seguim perquè volem ja anar finalitzant este moment, i ara volem parlar amb el regidor delegat de la Setmana Santa de l'Ajuntament de Gandia, que torna a acudir, com no podria ser d'altra manera, a este acte, i volem també aprofitar la seva participació en esta Eucaristia. Miguel Ángel Picorrey, bona vesprada, nit. Hola, bona vesprada, nit. Bueno, ja ràpidament, moment especial, valia la pena estar així, a l'interior d'esta magnífica església, en este moment tan especial per la Germandat. Bueno, jo crec que sí, que ha sigut, com ha dit el pare Miguel Fons, una celebració molt, molt especial, no? Perquè jo no havia participat mai en una processó claustral, no? Les processons habitualment es fan en el carrer. He tingut ocasió de participar d'esta processó claustral amb les palmes, que és la tradició d'esta germandat, i jo crec que és una Setmana Santa diferent. He pujat un escaló. La Setmana Santa de l'any passat vam estar tancats en casa. Sí. Avui estem tancats en l'església i esperem que l'any que ve puguem estar ja en el carrer, que també la gent s'ho mereix. Esperem. Miguel Ángel Picorrey, no llevem més temps. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, sempre. Seguim celebrant la Setmana Santa així en Telesafort. Recorden que el pròxim divendres sant hi haurà un altre directe a partir de les 7 de la vesprada, perquè volem estar en la Germandat del Sant Sepulcre, però ara veiem la imatge, que és la cara, no?, de central d'aquest grup escultòric, que és la imatge de la Germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem. Obrim este directe amb ell i volem tancar-lo amb ell perquè es faci un balanç, el germà major d'esta Germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem. Vicent Lloret, què tal, Dani? Satisfet de com ha transcorregut l'acte, els tres episodis de l'acte? La veritat és que sí, i molt més tranquil. Sí. Perquè, vulgués o no, aquests tipus d'actes jo no estava acostumbrat a fer-los, no? Això sí que em pilla nou, i la veritat és que estic content. Crec que ha sigut un acte digne, a l'altura de l'entrada de Jesús en Jerusalem, sempre la humilitat que ha caracteritzat el nostre germandat, sí. I la veritat és que aquesta és una pàgina més en la història del nostre pas, i estem contents d'haver-la signat entre tots. Seguim vivint la Setmana Santa. Totalment. Comença ara la Setmana Santa. És a dir, comença amb l'entrada de Jesús en Jerusalem. Molt bé, doncs, Vicent Lloret, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Per la part que el pertoca, que és molta, de l'acte que he pogut viure en directe, ha sigut més que motiu. Gràcies, Vicent. Moltíssimes gràcies, Daniel. Un plaer. I gràcies per estar ací. És un plaer. I ja posem el punt final ara, quan passen 5 minuts de les 8 i mitja, tanquem este directe des d'ací, des de l'Església Santa Maria Magdalena de Beniopa. Ha sigut un plaer, un moment molt especial que volíem compartir amb els confrares de la Germandat de l'entrada de Jesús en Jerusalem, i volíem portar-lo ahir, a les seues cases, per a que visqueren la passió i el sentiment que ha envaït l'interior d'esta església de Beniopa. Nosaltres posem el punt i seguim, però recordem que divendres sant, a partir de les 7 de la vesprada, estarem en l'església de Sant Roc, coneguda també com l'església del Beatet, per a compartir amb la germandat del Sant Sepulcre aquests moments especials de la custòdia i de l'acte de meditació. Divendres sant, a partir de les 7 de la vesprada, en Telesafort i per streaming en la web telesafort.com. Gràcies per la seva companyia, la seva atenció, i ja saben que ara és quan comença la Setmana Santa de Gandia.